He dit alguna altra vegada, però és que, m'agrada molt. Em sembla que us agradarà. I diu així, què és la bellesa? No la bellesa de maco, eh? La bellesa de, gent gran. Nosaltres, els que som més, grans, que hi ha molta gent que ho entenen. Diu, què és la bellesa? Doncs jo us ho diu, aquest senyor ho diu així. La bellesa és el mirall per la, nostra joventut. I quan un jove s'hi mira, sent una veu que li crida, sóc allò que seràs tu. La bellesa és temuda, fa respecte i no és volguda. Inspira la compassió de tots aquells que s'ho miren des d'una altra posició. Els joves pensen que els grans hem estat sempre homes vells i no creuen que nosaltres, amb les cares arrugades, hem estat joves com ells. Però a mesura que es van fent grans, ja no ho veuen d'altra manera. Comencen a sentir un temor. La bellesa és a prop i no es pot tornar endarrere. Uns arriben a vells molt abans del previst.